Bé, bon dia. Disculpeu el petit retard que hi ha hagut a l'hora de començar aquesta roda de premsa. Bé, avui hem convocat aquesta compareixença davant dels mitjans de comunicació per informar de la campanya que des d'avui mateix començarà Solidaritat Catalana per la Independència per difondre abastament al conjunt del país el no vull pagar, a la campanya per deixar de pagar els peatges abusius que des de ja fa masses anys es cobren al nostre país i que és hora que d'una vegada per totes la ciutadania de Catalunya es mobilitzi per acabar amb ells. La campanya portarà per títol No vull pagar, prou peatges, Catalunya lliure de peatges. Volem que sigui una campanya que sigui coneguda pel conjunt de la ciutadania i que doni els arguments i els instruments i les informacions necessàries perquè tothom pugui procedir a no pagar els peatges al nostre país. Quins són els arguments que nosaltres posem damunt de la taula i que justifiquen sobradament la campanya No vull pagar i que es deixin de pagar peatges al nostre país? En primer lloc, per una dada que és coneguda però que quan la posem ja en xifres és absolutament escandalosa. A Catalunya paguem peatges, a Espanya no paguen peatges. Un 67% de les autopistes que hi ha a Catalunya són de peatge i només un 33% són gratuïtes, mentre que a Espanya un 20% de les autopistes són de peatge i un 80% de les autopistes són gratuïtes. Si ja anem a veure alguns territoris de l'estat espanyol, ens trobem amb dades absolutament escandaloses. A Catalunya un 67% de les autopistes, com dèiem, són de peatge, un 33% gratuïtes, però és que a la Comunitat de Madrid només són de peatge un 3,4% del total de les autopistes i un 96,6% de les autopistes de la Comunitat de Madrid són gratuïtes. Aquí veiem un autèntic escàndol quant a la discriminació en infraestructures que ha patit Catalunya respecte a la Comunitat de Madrid durant tots aquests anys. A Andalusia, un 12,8% de les autopistes són de peatge, un 87,2% són gratuïtes i el cas d'Extremadura ja és absolutament escandalós, totes les autopistes són gratuïtes. És a dir que mentre a Catalunya som el territori de l'estat espanyol que més impostos paguem, paguem fins al 21% de tots els impostos que es paguen a l'estat espanyol, aquí hem de suportar un 67% de les autopistes de peatge, mentre que a Madrid només un 3,4% o al cas d'Extremadura on no tenen absolutament cap autopista que sigui de peatge. Si ens atenem a la realitat dels països catalans, ens adonem d'una dada concloent. No només som els països catalans, els països de parla catalana, sinó que també, i quasi diria jo, sobretot som els països de paga catalana en aquests moments en el si de l'estat espanyol. A Catalunya i al País Valencià es recapta el 48% de tots els ingressos per peatges de les autopistes de l'estat espanyol. El 48% de tot el que s'ingressa per peatges de l'estat espanyol, és a dir, un de cada dos euros que s'ingressen per peatges de l'estat espanyol, es recapten els països catalans. Dels 1.418 milions d'euros que es van ingressar per peatges, 681 milions els vam pagar els catalans i els valencians. Mentre que a Catalunya i al País Valencià es concentren el 37,5% de les autopistes de l'Estat, només hi ha l'11,9% de les autovies gratuïtes. És a dir, tenim el triple d'autopistes de pagament respecte a la mitjana de l'Estat espanyol. Si volem dades comparatives a nivell internacional, són igualment clares i definitives. Les autopistes franceses de peatge amb 7.000 quilòmetres tenen els mateixos beneficis que les autopistes catalanes amb 700 quilòmetres. Tenint una desena part de les autopistes de peatge que té l'estat francès, reporten aquests 700 quilòmetres d'autopistes catalanes els mateixos beneficis que 7.000 quilòmetres d'autopistes de l'estat francès. És un autèntic xollo, és un autèntic abús que en aquests moments practica Abertis, l'empresa concessionària de peatges a Catalunya, amb uns peatges absolutament abusius, amb uns peatges que ja fa molts anys que s'havien d'haver acabat, fins al punt que 700 quilòmetres reporten els mateixos beneficis que 7.000 quilòmetres que reporten de beneficis les autopistes a l'estat francès. No només això, sinó que els senyors d'Abertis, que la seva cobdícia no té fi, ja plantegen que el 2020
totes les autopistes siguin de peatge. És a dir, ja no en tenen prou amb el 67% de les autopistes que són de peatge a Catalunya, sinó que aquell 33% d'autopistes encara són gratuïtes al nostre país, el 2020 bona que siguin de peatges, totes, absolutament totes. És una cobdícia sense límits, aquests senyors se'ls ha de parar els peus d'alguna vegada per totes i evidentment ha de ser el poble de Catalunya el que ho faci amb el suport de tots els partits polítics que hi estiguin disposats. El senyor Salvador Alemany considera que el canvi és inevitable, atesa la crisi i l'ajust pressupostari actual. És a dir, s'aprofita de la misèria, s'aprofita de l'empobriment del país, s'aprofita de les dificultats econòmiques per les que passen les administracions catalanes per plantejar que el 2020 aquest 33% d'autopistes que són gratuïtes passin a ser també de pagament. Totes per ells, tots els beneficis per ells. I què passa al nostre país? Per què és avui èticament convenient? Per què avui és èticament admissible? Per què avui és absolutament legítim que els ciutadans de Catalunya no paguin ni un sol peatge més al nostre país? Perquè entre els anys 1998 i l'any 2004, és a dir, ja fa 8 anys, van finalitzar totes les concessions de peatges al nostre país. Des de l'any 2004, les autopistes de peatge del nostre país havien de passar a ser gratuïtes. Havien de ser rescatades per l'administració pública a cost zero perquè havia finalitzat la concessió i havien de passar a ser automàticament gratuïtes. És a dir, ja s'havia més que amortitzat el cost de l'obra pública i ja havien aconseguit uns beneficis l'empresa Abertis que la gestionava. I què va passar l'any 2004? Doncs les pressions d'Abertis, una empresa que tots sabem que depèn de la Caixa de Pensions, la qual és propietària de l'empresa Abertis, les pressions que van exercir en aquell moment els va permetre aconseguir que s'allarguessin les concessions de peatges fins l'any 2021. I en aquest sentit, doncs aquí tenim un quadre amb totes les autopistes, quan finalitzaven les concessions i quan va ser el temps de pròrroga. En concret, l'autopista on jo ahir no vaig pagar, em vaig sumar a la campanya No volem pagar, la de Montgat-Mataró, havia d'acabar la concessió l'any 2004 i s'ha prorrogat fins l'any 2021. Els catalans i les catalanes no tenen per què pagar un euro més a totes aquestes autopistes. No només això, sinó que els catalans i les catalanes hem pagat desenes de vegades el cost total que va en el seu moment costar construir aquesta infraestructura. Desenes de vegades hem ja abonat el cost total d'aquesta infraestructura. Només per posar un exemple, la primera que es va construir, Montgat-Mataró, cost de construcció 21 milions d'euros, ingressos estimats durant tots aquests anys de pagar peatges, 682. És a dir, s'ha multiplicat per 30 el cost originari d'aquesta infraestructura. Fins a 30 vegades els catalans i les catalanes hem pagat aquesta infraestructura. L'autopista Mataró-Palafolls, cost de construcció 285, ja hi ha uns ingressos estimats de 363 milions d'euros. La Barcelona-Montmeló, cost de construcció 20 milions d'euros, ingressos estimats 535 milions d'euros. Aquí és on ens n'adonem fins a quin punt s'està fent un negoci absolutament especulatiu, abusiu, respecte als ciutadans del nostre país. Això és el que, evidentment, ens porta a que des del punt de vista ètic, des del punt de vista polític i des del punt de vista també estrictament econòmic, està absolutament justificat deixar de pagar d'una vegada per totes els peatges a Catalunya. En aquest sentit, nosaltres hem elaborat una guia d'actuació perquè tots els ciutadans sàpiguen en què consisteix la campanya No vull pagar, una guia d'actuació que informa de quines són les qüestions que envolten tota aquesta campanya i totes aquestes actuacions del No vull pagar. En primer lloc, els ciutadans de Catalunya han de tenir ben clar que el Servei Català de Trànsit no considera una infracció susceptible de denúncia per part dels Mossos d'Esquadra el fet de no pagar un peatge. Això no està en el Codi de Circulació i, per tant, els Mossos d'Esquadra i el Servei Català de Trànsit no poden interposar cap denúncia per infracció als ciutadans que decideixin no pagar les autopistes al nostre país. D'altra banda, la concessionària, l'empresa Abertis, una vegada se li diu a la persona encarregada del cobrament que no es pagarà aquell peatge, s'ha de limitar i només es pot limitar a agafar la matrícula, a apuntar la matrícula del vehicle propietat de la persona que ha decidit no pagar el peatge. En cap cas té dret a identificar aquesta persona.
Només ha de presentar el DNI a aquesta persona si això ho requereixen els Mossos d'Esquadra. En cap cas té per què identificar-se davant del personal d'Abertis. Immediatament, una vegada ja s'ha pres la matrícula per part de l'empresa Abertis, ha de pujar la barrera, ha de pujar la tanca i ha de poder passar aquest ciutadà. D'altra banda, hem aclarit una qüestió que ahir se'ns va preguntar en diverses ocasions. És indiferent passar aquell semàfor en verd o en vermell. El semàfor dels peatges no està regulat pel Codi de Circulació, no és un semàfor que una administració pública hagi col·locat en aquell indret per regular el trànsit, simplement és un indicatiu de si s'ha abonat o no el peatge. Per tant, no és susceptible passar en verd o en vermell aquest semàfor que pugui infringir algun tipus d'article del Codi de Circulació. Així ens ho han confirmat els experts que hem consultat i així ha aparegut també en alguns mitjans de comunicació. Si un empleat d'Abertis reté un temps superior al necessari per apuntar la matrícula del vehicle, a qualsevol ciutadà del nostre país està cometent un delicte. Un delicte penal, que és la detenció il·legal d'un ciutadà. Si un treballador d'Abertis, si l'empresa Abertis reté més temps del necessari a un ciutadà, nosaltres li recomanem que immediatament truqui al 112 i denunciï davant dels Mossos d'Esquadra la detenció il·legal. És el que nosaltres vam fer ahir i una vegada l'empresa Abertis és coneixedora que s'ha fet la denúncia per detenció il·legal, procedeix a aixecar la tanca perquè sap que està cometent un delicte que està penat de 3 a 6 anys de presó. Per tant, nosaltres el que demanem és que es denunciï immediatament la detenció il·legal. L'empresa Abertis, un cop agafa la matrícula, ja té els mecanismes com per reclamar-ho via administrativa. No té per què retenir absolutament a cap ciutadà més temps de l'estrictament necessari per apuntar la matrícula. I també volem donar tranquil·litat a la ciutadania. No s'està cometent cap delicte penal pel fet de no pagar els peatges. L'únic que podrà fer l'empresa Abertis, si identifica la persona, cosa que aquesta persona no està obligada a identificar-se amb carnet d'identitat, només a apuntar la matrícula a l'empresa Abertis, només podrà reclamar-li per via administrativa el deute pendent. És a dir, només podrà reclamar-li per via administrativa, en el meu cas, l'euro coma 65 cèntims que vaig deixar de pagar ahir. D'altra banda, li és molt més car a l'empresa Abertis reclamar per via administrativa aquesta quantitat, perquè això significa mobilitzar advocats, bufet d'advocats, amb el que això implica, que no pas, evidentment, el cost que té el peatge, en concret el de Vilassar, 1,65. D'altres, evidentment, són més cars, però tot i així, fins i tot el peatge més car, que és el del túnel del Cadí, evidentment, mobilitzar advocats per reclamar per via administrativa el deute pendent, doncs no li surt gens a compte en aquesta empresa. En tot cas, de cara a la setmana que ve, nosaltres farem públic un servei d'assistència jurídica que en aquests moments estem preparant des de Solidaritat perquè tots aquests aspectes la ciutadania pugui anar ben tranquil·la a l'hora de portar a terme aquesta pràctica. D'altra banda, també volem informar la ciutadania a través de vostès, dels mitjans de comunicació, d'una situació que es dona aquí al Parlament de Catalunya, i és que al Parlament de Catalunya a l'inici de la legislatura s'entreguen uns teletacs que permeten als diputats i les diputades, si l'utilitzen, no pagar els peatges de les autopistes, amb el que és, evidentment, un privilegi. Des de Solidaritat Catalana per la Independència, tots els diputats retornaran aquest teletac. Jo ho vaig fer ahir, el senyor Alfons López Tena ho fa avui i el senyor Toni Strubel ho fa dilluns, perquè en aquests moments és a un viatge a Berlín per presentar el llibre What Catalans Want, que ha escrit en el Centre Català de Berlín. Nosaltres tornarem tots aquests teletacs, no utilitzarem aquestes prestacions que ofereix el Parlament de Catalunya i li demanem a tots els diputats i a totes les diputades que una vegada ja s'ha iniciat aquesta campanya ciutadana, ens toca estar al costat del poble, ens toca estar al costat de totes aquelles persones que indignades ja deixen de pagar peatges i fer el que fa el poble. És a dir, o els diputats paguen els peatges com el poble o els diputats deixen de pagar els peatges com el poble. Però s'ha d'acabar amb aquest privilegi. Nosaltres demanem que retornin tots aquests teletacs i si en els propers dies no procedeixen els diputats i diputades a tornar aquests teletacs, se'ls reclamarà per via ciutadana. Per via ciutadana es reclamarà a tots i cadascun dels diputats que tornin aquests teletacs. I la darrera qüestió de la que volíem informar és de tota una sèrie de bateries d'iniciatives parlamentàries que portarem a terme
En primer lloc, una pregunta al Govern de la Generalitat en el proper ple, en concret al senyor Felip Puig, en relació a la campanya de peatges. Nosaltres pressionarem perquè, evidentment, els Mossos d'Esquadra estiguin al costat del poble de Catalunya, no responguin a interessos privats ni a interessos d'empreses concessionàries que s'estan enriquint, que estan abusant dels ciutadans del nostre país. Volem que els Mossos d'Esquadra estiguin al costat de la ciutadania del nostre país i, evidentment, li preguntarem per què es garanteixin tots i cadascun dels drets ciutadans i pressionarem perquè es garanteixin per part dels Mossos d'Esquadra tots i cadascun dels drets ciutadans i que es pugui exercir aquesta campanya del no vull pagar en plena seguretat jurídica i en plena tranquil·litat per part de la ciutadania. Bé, aquestes eren les qüestions que volíem plantejar. Tenim aquí també una còpia de la denúncia que jo ahir mateix vaig presentar davant d'Abertis per detenció il·legal. A mi se'm va retenir durant 45 minuts amb un clar cas de detenció il·legal. S'ha procedit a presentar la denúncia davant dels Mossos d'Esquadra, que es tramitarà via judicial, i que prenguin molt bona nota els senyors d'Abertis. Nosaltres ajudarem a qualsevol ciutadà que ho vulgui a presentar denúncies si s'ha retingut per part d'aquesta empresa amb un delicte de detenció il·legal. No pensem permetre la prepotència, l'abús, la xuleria d'empreses concessionàries que es pensen que són els reis del mambo i que ja s'han enriquit a base de pagar peatges per part dels catalans durant molts anys. Catalunya i els catalans han fet molt per l'empresa Abertis. Li han permès enriquir-se i li han permès convertir-se en una multinacional. Ja és hora que l'empresa Abertis faci alguna cosa per Catalunya i pels catalans i procedeixi a desmantellar tots els peatges que en aquests moments hi ha a Catalunya i que l'any 2004 van quedar absolutament amortitzats. Ja és hora que l'empresa Abertis, que el senyor Salvador Alemany, que la Caixa de Pensions facin alguna cosa pels catalans, més enllà d'enriquir-se a costa nostra, i procedeixin a desmantellar tots els peatges que en aquests moments hi ha instal·lats al nostre país. I ara respondrem les preguntes que puguin tenir. Gràcies. Bé, per nosaltres aquesta ofensiva només té credibilitat si tornen els teletacs. Una vegada ho facin, parlarem de les ofensives que pertoqui, però no té cap credibilitat que vulguin plantejar ofensives parlamentàries i mantinguin els privilegis de que els peatges els paguin els ciutadans de Catalunya a través dels teletacs que paga el Parlament de Catalunya. Quan facin el mateix que fan els ciutadans de Catalunya, o bé pagar peatges o bé no pagar-los, a partir d'aquí doncs, podrem començar a parlar amb la resta de grups. De moment, evidentment, creiem que és pur cinisme que aquesta campanya es plantegi mentre no tornin els teletacs. I una pregunta. Vostè, quan estava a Esquerra Comunicació, va ser l'ideòleg d'aquesta campanya a Catalunya Lliure de Peatges? Bueno, a mi em va tocar, en el seu moment, col·laborar amb el disseny d'aquesta campanya. En aquell moment recordi que el que es plantejava era el fet que fossin les autopistes de peatge rescatades per les administracions públiques. El que s'ha demostrat és de la incapacitat del propi Parlament de Catalunya, el propi sistema polític, per procedir a rescatar aquestes autopistes i, per tant, per procedir a que Abertis desmantelli els peatges del nostre país. És el moment que creiem que s'ha de fer un pas més, és a dir, per nosaltres la campanya que ara iniciem és una conseqüència lògica de la que en el seu moment es va fer, on ja directament la ciutadania planteja aquest pols a l'empresa Abertis perquè es procedeixi a desmantellar els peatges. D'alguna manera hi ha un símil, no?, amb el que va ser la insubmissió a l'exèrcit espanyol en el seu moment, una campanya a la qual jo també vaig participar. Va haver-hi doncs, tots uns anys en què el que es demanava era des de la política que es suprimís el servei militar obligatori i això doncs, no es va aconseguir mai, quan només es va plantejar des d'iniciatives polítiques o parlamentàries, fins que va haver-hi un moment on milers de joves, catalans i bascos sobretot, es van declarar insubmisos a l'exèrcit espanyol. Va haver-hi un moment on va ser impossible jutjar aquests desenes de milers de joves que s'havien declarat insubmisos a l'exèrcit espanyol i, evidentment, llavors la política no va tenir altre remei de fer el pas a suprimir el servei militar obligatori. Nosaltres creiem que estem en un estadi semblant. La política no ha estat suficient fins ara per acabar amb els peatges del nostre país. Cal passar a la mobilització popular, cal passar a la insubmissió popular de no pagar els peatges, evidentment, amb un cost molt menor pel ciutadà que el que en aquell moment podia repercutir
per als joves el fet de no anar al servei militar obligatori. Estem parlant en aquests moments d'una reclamació per via administrativa d'uns pocs euros. Això és el màxim al que s'exposa el ciutadà de Catalunya en aquests moments i creiem que és imprescindible que es procedeixi a aquesta pressió popular perquè finalment la política faci el pas. Perdoni, quan Esquerra va arribar al govern, tampoc la campanya aquesta no es va notar gaire. No. I vostè en aquell moment era diputat d'Esquerra també, eh? Vull dir que no sé si una cosa és estar a l'oposició i l'altra és estar al govern. No, no, és el que li deia ara, és a dir, en aquell moment es va intentar, per la via política, el fet de poder anar cap a la supressió dels peatges al nostre país. És a dir, d'alguna manera la campanya que estem fent és una conseqüència lògica d'allò. En aquell moment només es van aconseguir, us recorda, uns mínims descomptes en els peatges al nostre país. Se'n va suprimir algun de troncal que encara hi havia, per exemple, doncs, l'autopista que va entre Sabadell i Molins de Rei i Martorell, aquell tram es va suprimir el peatge troncal que hi havia, però en qualsevol cas van ser accions puntuals que no van aconseguir l'objectiu, que era acabar amb els peatges a Catalunya. Nosaltres el que entenem és, havent tingut l'experiència de, des de la política estrictament, intentar acabar amb aquests peatges, hem de reconèixer que no n'hi ha prou, és a dir, una empresa com Abertis té mecanismes suficients, ho ha demostrat, per allargar concessions fins l'any 2021, és hora que passem d'una acció només política a una acció ciutadana política. Aquí és on està el punt de diferència. Un aclariment, la supressió d'algun d'aquests peatges va ser a canvi de l'ampliació de concessions? Va haver-hi, jo diria que va haver-hi... No sé si va ser en aquella època... Peatges o... a l'ombra, algun allargament de concessió, etc. En qualsevol cas, també li vull dir una cosa, quan es van allargar les concessions, no sabem com es va fer el càlcul, però dels ingressos previstos que justificaven l'allargament de les concessions s'han multiplicat aquests ingressos previstos, és a dir, que es va fer unes estimacions per allargar les concessions que van quedar amortitzades molt abans, evidentment, de l'any 2021, que és quan aquestes concessions finalitzen. És a dir, que aquí hi ha hagut un autèntic escàndol. Nosaltres en aquests moments ja hem demostrat, amb les xifres que hem posat sobre la taula, que estan sobradament amortitzades aquestes infraestructures. Sí, a mi m'agradaria saber si han esbrinat què passa si, per exemple, en els peatges, de cop i volta, la gent que vulgui anar i dir el que va fer vostè ahir, no? Doncs immediatament el senyor de la garita no fa res més que prendre-li la matrícula, però quan surt vostè amb el cotxe es troba amb un cotxe de Mossos d'Esquadra que el para i llavors li demana que s'identifiqui. Bé, és que no està cometent cap infracció del codi de circulació. Per tant, això seria impossible. El podria identificar si hagués comès alguna infracció del codi de circulació. En la mesura que no es comet cap infracció del codi de circulació, no es procedeix a la identificació. De fet, és el cas que ens va passar a nosaltres. Quan tornàvem de Mataró, vam tornar a passar pel peatge de Vilassar de Dalt, que va ser quan se'ns van retindre durant 45 minuts, finalment van acabar arribant els Mossos d'Esquadra, els quals havíem nosaltres requerit que vinguessin per delicte de detenció il·legal. Nosaltres ja érem fora del peatge, ja havíem passat, després de 45 minuts van aixecar la tanca i van posar el semàfor en verd. Curiosament, quan van veure arribar els Mossos d'Esquadra, nosaltres veient que venien darrere nostre els Mossos d'Esquadra, vam parar al costat de l'autopista, van venir els Mossos d'Esquadra, ens van demanar que què havia passat, els hi vam explicar i en cap cas ens van demanar la identificació. Per tant, s'hauria de fer una modificació de la llei perquè hi hagués algun problema de tipus... Sí, clar, és posar-se en una relació entre particulars. És a dir, hi ha un particular que és Abertis, que ofereix un servei, que al nostre entendre ja no hauria de ser de pagament, i hi ha un particular que és el que utilitza aquest servei. Per tant, el no pagar peatge és una relació entre particulars, és un deute que té un particular amb un altre, i llavors a partir d'aquí hi ha una reclamació d'abonar aquest deute. És a dir, no hi ha cap infracció del codi de circulació. És a dir, no està regulat en el codi de circulació pagar o no pagar peatges, evidentment, perquè això no li correspon al codi de circulació regular-ho. D'altra banda, és normal que no ho hagin regulat. Clar, si a Espanya no en paguen de peatges, ja em dirà vostè quina necessitat deuen tenir per regular aquesta qüestió. Els còmplices van a la presó. No bo, allà tardes. Són els ajudants, còmplices necessaris. No, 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 anàvem tots. Això ho vull aclarir, jo anàvem amb cinturó. La camisa que duia el tapava una mica, però en un moment que em giro es veu clarament com portava cinturó. Jo sempre em poso el cinturó.
Entre altres coses perquè els cotxes avisen quan no el portes, és a dir que no se't pot passar per alt. Només un aclariment. Això de tornar al teletac, perquè clar, alguns diputats poden al·legar fins i tot justificadament que per raons de feina ells es poden desplaçar al territori. Sí, però és que clar... No sé si vostès diuen allò ras i curt... No, perquè qualsevol autònom per raons de feina també s'ha de desplaçar al territori i s'ho paga la seva butxaca. És a dir, a més a més estem... O no, és igual, en qualsevol cas... Aquí al Parlament de Catalunya vostès saben que els diputats cobren un tant per cent del seu sou per dietes de desplaçaments. 20.000 euros per desplaçar-se de Barcelona a Barcelona, en concret els diputats que són de la circumscripció de Barcelona. És a dir, que ja hi ha una part del sou dels diputats i les diputades que es corresponen amb dietes, és a dir, desplaçaments, per tant, seria una dieta sobre la dieta. Si ja hi ha una percepció per dietes, perquè llavors han de tenir gratuït el teletrabat. O suprimeixen, llavors en aquest cas la lògica seria suprimir els 20.000 euros l'any que cobren per dietes. Perdoni, però... Això... No, una cosa o l'altra no, que retornin el teletrabat. L'altra cosa serà cada grup que decidirà què vol fer. Nosaltres en el nostre cas no ho cobrem, nosaltres ho donem al partit, tot. Val? És a dir, el sou mig del Parlament de Catalunya està per sobre del sou mig català i per tant no hi ha justificació per mantenir aquests privilegis. Perdoni, això de les dietes està desequilibrat, em sembla. És a dir, els 20.000 són Barcelona, o em sembla que és Barcelona 15.000 i Pallars 20.000, no? Hi ha una escala. És a dir, però la diferència entre els que reben és molt petita. És a dir, els que venen del Pallars o de les Terres de l'Ebre cobren, no sé si 20.000, em sembla, i els de Barcelona 15.000, és a dir, que no... No hi ha un esglaonat que sigui objectiu. No és gaire lògic, d'altra banda. Que sigui objectiu. Jo ara no tinc exactament les xifres. Les hem publicat, més d'una vegada es poden... buscar fàcilment, ara els hi podem passar, els tenim publicats a la pàgina web, però efectivament no és lògic ni racional a l'escalat que es fa. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Sí, cap problema.